La Lluna és el cos celest més proper a la Terra i, per tant, el que ens mostra més detalls. En èpoques properes a la fase de quart, sigui minvant o creixent, podem veure els contrastos que van des de blanc intens fins a negre atzabeja. Apreciem també massissos muntanyencs, esquerdes que farien veure com un nan el Gran Canyó del Colorado i grans planes fosques amb el fons més llis que les zones muntanyenques. Però el que més crida l'atenció són els cràters de totes les mides, alguns tan grans com el territori de Catalunya i d'alguns quilòmetres de profunditat. Abans de la invenció del telescopi, es va pensar que les zones fosques eren enormes masses d'aigua i se les va anomenar mars. Mar de la tranquil·litat, mar de la serenitat, mar de les crisis, mar de les tempestes i molts altres noms que encara es conserven al present. Avui sabem que no són masses líquides, perquè en tots ells, gràcies al telescopi, podem veure cràters dispersos que només es poden formar en superfícies sòlides. Això no vol dir que a la Lluna no hi hagi aigua. Diverses naus espacials han detectat gel en algunes fosses profundes dels pols, a les quals mai entra la llum del Sol. Podria ser un recurs per a futurs colonitzadors, inassolible per mitjà de la tecnologia actual. La Lluna ens mostra sempre la mateixa cara, perquè està ancorada a la Terra per la força de la gravetat. Però encara que no puguem veure-la des del nostre planeta, coneixem bé la cara oculta perquè ha estat fotografiada detalladament per mitjà de naus espacials. Allí, la superfície és tan accidentada com la de la cara visible, recoberta per cràters que semblen incomptables. Aquesta topografia tan variada és la petjada del passat violent de la Lluna, que podria haver nascut per l'acumulació de trossos de material de totes les mides, des de grans de sorra fins a enormes roques comparables a muntanyes. Com a conseqüència dels impactes, el nostre satèl·lit va quedar convertit en una bola de magma bullint, que a poc es va anar refredant fins a adquirir el seu estat actual. Avui és un món tranquil i silenciós. La companya de la Terra, que mou els seus mars, il·lumina les seves nits i serveix d'inspiració a poetes i enamorats.